Hola a tots, estem així en la 9 de Villarreal en un acte organitzat pel Col·legi d'Educadors Socials de la Comunitat Valenciana celebrant el Dia de l'Educació Social i hem parlat un poc de coaching, no? Com el coaching pot ajudar a l'educador i a l'educadora social a poder fer millor el seu treball. Òbviament és una ferramenta més, és una manera de crear un entorn perquè els demés aconseguisquen el que vulguin, però sempre pensant en els demés. Bueno, això és el que hem parlat així en Villarreal el 15 de novembre, celebrant el Dia de l'Educació Social.